una associació sense ànim de lucre que té el seu origen quan va haver-hi la diada, la celebració de la diada del 2012, no sé si la recordeu, va ser una diada molt multitudinària, va ser convocada per protestar de com havia anat tot el procés de l'Estatut. Jo vaig anar molt indignada en aquella manifestació i perquè em semblava que les coses s'havien d'haver fet d'altra manera i bueno, com a ciutadana indignada vaig anar allà. Però el que vaig trobar allà és que era una manifestació diferent a la que jo m'havia imaginat. Havíem estat convocats per protestar pel tractament de l'Estatut, per que es fes després d'un referèndum passés allò pel Tribunal Constitucional i tingués tot aquell tractament. Però vaig trobar una manifestació en la qual s'agredia el president de la Generalitat de Catalunya, el Montilla, se l'havia de protegir perquè alguns ciutadans el volien agredir. Em vaig trobar amb una manifestació en què Flemes era útil per la independència i que el Mas, que mai havia sigut independentista, es col·locava al front d'aquella manifestació i es declarava independentista. És a dir, jo vaig tenir la sensació de que d'alguna manera m'havia regirat alguna cosa. És a dir, com si m'estiguessin transformant el motiu pel qual jo havia anat allà sense que jo fos... Potser hauria estat més conscient, però jo en aquell moment vaig descobrir que... vaig tenir la sensació de que se m'estava utilitzant. Ja sé que això sona molt fort, però vaig tenir aquesta sensació, és una cosa emocional i és així. Després d'aquella manifestació va haver-hi un grup de gent que va veure la necessitat d'obrir un espai diferent al que s'estava generant, perquè s'estava generant un espai d'enfrontament, un espai en què només podien haver-hi dues posicions, a la posició del nacionalisme espanyol que tanca portes o a la posició del nacionalisme català que diu ja n'hi ha prou i no vull diàleg. I hi havia gent que pensava que s'havia d'obrir un altre espai, un espai de diàleg en el qual fos possible generar alternatives. Aquesta gent que es va reunir després d'aquella diada, jo no els coneixia en absolut, però va generar un document que es deia Crida a la Catalunya Federalista i d'Esquerres. Era un manifest que va recollir en molt pocs dies més de 2.600 signatures de suport i va culminar el 8 de novembre de 2012 amb un acte massiu al Teatre Goya de Barcelona. Jo encara no coneixia Federalistes d'Esquerres. Perdoneu, vaig a tancar el mòbil, que se m'ha oblidat fer-ho abans i estarà incordiant-nos tota l'estona. Doncs, aquest document el que feia palesa la preocupació per la sortida, que significa una opció sobiranista de trencament absolut i plantejaven una alternativa més europeista i social a la crisi, d'alguna manera. Llavors, aquesta gent va seguir treballant i a principis del 2013, al juliol del 2013, van fer una associació, l'Associació de Federalistes d'Esquerra, però que no van presentar formalment a la societat civil fins al setembre, el 25 de setembre de 2013, a l'Ateneu. Van fomentar l'Ateneu, massiu, no hi cabia la gent, tothom volia saber què era això. Aquests dos documents, la Catalunya sense fronteres i la Crida a la Catalunya Federalista d'Esquerra, estan a la web de l'associació i qualsevol persona la pot llegir i pot veure a veure si allò li agrada o no li agrada. Jo va ser en aquell moment, quan llegim la premsa, quan vaig veure que s'havia presentat aquest acte a l'Ateneu i vaig començar a llegir el diari, me'n vaig anar a la web, vaig llegir el manifest, bueno, Catalunya sense fronteres, aquí de la Catalunya Federalista d'Esquerres, i de sobte vaig pensar, ostres, si jo soc federalista, no ho sabia. És a dir, és com si se m'hagués obert tot un món que jo desconeixia. Jo crec que no soc l'única, jo crec que hi ha molta gent que té una sèrie de valors, una manera de pensar, però que no sap que això té un nom. Per què no ho sap?
perquè malgrat que tenim una Constitució que és profundament de descentralització de l'estat espanyol, i és una Constitució en què molts dels seus promotors volien que es generés un estat federal, però ningú ho va dir. Es va deixar com mig embastat, un estat federal, però sense dir-ho, i es va deixar com obert per veure què passava. Quina major. Aquest senyor de la meva dreta ja no té més que dir això. Però el que sí que és cert és que s'ha anat desenvolupant l'estat de les autonomies, s'ha anat desenvolupant, hi ha hagut unes negociacions bilaterals per part de cada una de les comunitats autònomes amb l'estat central. Cada vegada que el govern central era feble, les comunitats negociaven a veure què podien aconseguir en canvi. I s'ha anat generant una situació que no és de compartir i de discutir què fem entre totes les autonomies, sinó que ha sigut sempre una negociació que ha afavorit molt a l'Estat i molt als nacionalismes. El basc, el català, Andalusia s'ha tornat molt nacionalista, jo trobo, des d'allà amb tot l'estat de les autonomies. Per què? Perquè és la manera d'aconseguir coses. Però hem arribat al final. Hem arribat al final i ja hi ha poca cosa a negociar. Estem en un estat profundament descentralitzat, on les competències estan... Catalunya té moltíssimes competències, no havia tingut mai tantes, però el que passa és que aquestes competències estan, no estan definides a la Constitució, no estan ben explicades, a vegades es trepitgen uns als altres. Per tant, no hi ha tampoc un sistema de finançament clar, hi ha tota una sèrie de problemes que tenim, però nosaltres els federalistes pensem que cal posar sobre la taula aquests problemes i començar-los a resoldre. No ens sembla malament l'estat que s'ha generat en alguns aspectes. Hem aconseguit un estat de benestar important que hem de defensar. Hem aconseguit la quantitat més gran de la història d'Espanya de democràcia. Hem entrat en una Unió Europea que realment necessita treballar-se molt, però ens ha sentit feliços de l'espai de Schengen, no a menys. No sé vosaltres, però a mi m'encanta passejar-me per Europa sense passaport. M'encanta anar amb euros i no haver de canviar cada país, cada frontera que travesso, com passava abans, canviar de moneda. M'encanta pensar que les fronteres d'Espanya, les fronteres de Grècia, les fronteres d'Itàlia, no són les nostres fronteres, sinó les fronteres de la Unió Europea i que entre tots hem de resoldre el problema que tenim amb els immigrants i els exiliats que venen de les guerres. Penso que els paradisos fiscals, si no ens hi posem tots, no els podrem resoldre. O sigui, això no és una solució que toqui. Espanya no ho pot resoldre, Catalunya no ho podria resoldre perquè fos independent. Paradisos fiscals, les màfies, el problema mediambiental del planeta, els capitals financers que van cap aquí, cap allà, les màfies de la droga, les màfies de la tracta de persones, això realment creieu que ho podem resoldre entre uns quants? No. Aquí hi ha dos col·lectius que tenen molt clar que el planeta s'ha globalitzat i aquests col·lectius són els que fan molt els capitals financers, que es fan córrer cap aquí, cap allà, els donen millors beneficis, i les màfies. Les màfies que porten persones d'aquí cap allà, porten els emigrants, els aporten, els cobren, s'enriqueixen amb els idees, o porten persones per fer l'explotació sexual, o es fiquen en tallers perquè facin prendes de vestir molt barates. Tot això hi hem dit tantes lluny, perquè estem parlant dels poderosos, estem parlant de la gent que realment domina el planeta. I això no es pot fer sol. Catalunya sobreviuria amb un... Sí, que sobreviuria. Podríem ser un paradís fiscal i tothom estaria encantat. Però a mi, personalment, jo no vull que això sigui Catalunya. Jo vull un país, vull donar un país que col·labori amb els altres, que sigui solidari, que es posi d'acord per resoldre els problemes conjuntament. Jo vull... A mi m'agrada la pluralitat. M'encanta conèixer persones entre tu. Jo no vull que tots siguem iguals, jo vull que sabem integrar la diferència. D'això va el federalisme. El federalisme el que fa és integrar la diversitat
és, el que fa és donar-li valor a la diversitat, és generar sinergies perquè tot el que puguem resoldre junts ho puguem resoldre junts. Les competències les col·loquen en aquell lloc on es pot donar millor servei al ciutadà. Quan més a prop del ciutadà els serveis, millor. Però si tenim, podem aprofitar economies d'escala, aprofitem-les, posem-se tots d'acord per fer aquella competència entre tots. Quan dic economies d'escala, parlo per exemple dels refugiats a Europa, o quan parlo de l'exèrcit, o sigui, jo que tenia un exèrcit cadascú, doncs prefereixo que tinguem entre tots i que ens posem d'acord i que no comencem a fer de res per qualsevol motiu, sinó que aquí i allí que discutim una miqueta abans. És a dir, això és el federalisme. El federalisme és buscar aquella organització de l'Estat que treballa més que amb jerarquització, treballa amb el que se'n diuen sobiranies compartides, és a dir, i que, per exemple, a l'estat de les autonomies seria molt bo que cada vegada que s'han de fer hi ha unes inversions a fer, es posessin d'acord a veure on les fem, invertessin, es posessin sobre la taula, mireu, tenim aquests recursos per fer inversions, discutim entre tots a veure a què donem prioritat i l'any que ve què farem, és a dir, i això són sobiranies compartides. Això el federalisme tendeix a fer aquest tipus de propostes. Busca una tècnica que sigui clar, de negociació, de consens, i una vegada s'ha aconseguit el consens, de lleialtat. És a dir, això de que ara jo em salto la llei perquè em convé o no em convé, això el federalisme no ho veu gaire bé. O sigui, el federalisme diu, pactem, respectem totes les opinions, però després les respectem, d'acord? Aleshores, l'associació, bàsicament, està per una reforma de la Constitució que permeti desenvolupar un sistema federal, o sigui que aquest sistema de les autonomies que ha funcionat bastants anys, que ha arribat al final, que s'ha esgotat, a veure, analitzem què és el que no ha funcionat i reformem. I reformem-ho de forma consensuada, com es va aconseguir la Constitució. És a dir, posem-se tots sobre la taula i discutim què és el millor. Hi ha moltes propostes que s'han elaborat. Els experts entenen i ens diuen què és el que seria de decisió política i què és el que s'hauria de modificar perquè realment les coses funcionessin millor. Home, escoltem una mica en aquesta gent, no? Perquè ho han treballat i bé. Volem regenerar un model polític institucional fent-lo més democràtic i participatiu, respectuós de l'autogovern de les parts i de la plurinacionalitat d'Espanya. Jo, per exemple, el tema dels idiomes. Catalunya té totes les competències respecte al català. Home, jo a vegades penso, home, el català no és una cosa de tots i el basc no és una cosa de tots. Per què l'estat espanyol no es fa corresponsable de la protecció de tots els idiomes que hi ha a l'estat espanyol? Per què no podem fer així? Per què no ens sentim agermanats amb aquesta gran riquesa que tenim entre tots? Pues això és el federalisme. En tercer lloc, també volem avançar la construcció d'una Europa sense fronteres. Una Europa més justa i solidària, una Europa dels ciutadans, una Europa en què no només es parli de mercaderies, no només es parli de lo que és austeritat perquè els capitals puguin funcionar bé, també es parli de la gent que aconseguim tenir una sèrie de polítiques que serien bones. Per exemple, parlem del deute dels països, però si tinguéssim un sistema globalitzat del deute, potser serien més corresponsables. I serien menys egoistes uns països respecte als altres. Bé, són coses que estan sobre la taula, que s'estan discutint a Europa, per exemple, que s'està parlant de tenir un sistema d'atur europeu. Si els ciutadans rebessin de la Unió Europea l'atur, sentirien que són europeus, però si la reben els seus propis països, doncs senten que Europa està molt lluny. Aquestes coses són de federalització. En fi, mai Europa ha tingut tanta pau,
des que és a Europa, des que és aquesta afinitada, només dir que no som una cosa estranya, que la meitat de la població del món ja viu en federacions. Estats Units és una federació, Mèxic és una federació, la Índia és una federació, Alemanya és una federació. Cada país li diuen d'una manera diferent a les parts que la composen. Els Estats Units són estats, a Mèxic també, Alemanya són landers. És igual com li diguem, però federalització vol dir això, cedir competències quan hi ha economies d'escala i recuperar aquelles que són més properes al ciutadà i que es poden gestionar millor des del municipi o des del govern comarcal, regional, estat, com li vulgueu dir, però és això. Jo us parlaré de la manera més sintètica possible d'aquest llibre que vaig traduir per primer cop al castellà, que és el llibre que, d'una certa manera, va fundar l'Europa moderna. Va ser escrit el 1941, després va ser revisionat el 44, per l'Altiero Spinelli, d'Ernesto Rossi e l'Eugenio Colorni. Molt brevament, per tant, faré un recorregut una mica d'històric per presentar-vos qui va ser aquests tres homes molt importants, fins i tot a l'actualitat. L'Altiero Spinelli va néixer el 1907 a Roma, una família acomodada, i durant la seva joventut va concentrar-se en l'aprenentatge de llengües, no? Llatí, el grec, el grec antic, l'alemany, el francès. Factor, un element que ja d'una certa manera evidenciava la seva voluntat federalista, no? Més tard va studiare all'Università Sapienza da Roma a Dret e, mentrestant, va conèixer la primera lettura marxista dalla biblioteca del seu pare. Il suo pare va essere un dei socialisti della prima ora italiani. Al 24 va affiliarsi al Partito Comunista d'Italia, che tre anni abans va fondare Antonio Gramsci. I va començar una lluita antifascista, en els anys en què el fascisme italià començava desgraciadament a agafar força, va començar des del primer anys una lluita antifascista abans pública i després clandestina. De fet, el 27 va escapar-se a Milà, perquè l'estava buscant la policia fascista. Al 24, perché Spinelli si affilia al Partito Comunista Italiano? Perché il 24 è un anno molto importante anche, in sintesi, al fascismo italiano, al fascismo mussoliniano, e si converte in dittatura. Come e perché? Disgraziatamente, un deputato socialista che tutti gli italiani stimano moltissimo, che si chiama Giacomo Matteotti, forse che molti di voi altri se l'avete ascoltato, va essere matato a COPS per la polizia fascista italiana. E Mussolini va assumersi la responsabilità pubblica al congresso italiano. A quel anno, dal 24, al Spinelli si affilia al Partito Comunista Italiano per combattere già dal commencement il fascismo italiano. Al 27 va essere arrestato a Milano e va essere condannato dal tribunale fascista a 16 anni da preso, che va descontato totalmente, senza remore. Così va passare dal 20 anni fino al 36 anni fascista italiano, forse è la parte più bonica della vita. Assolutamente importante, molto importante, tanto politicamente come perché fa la sua autobiografia. Entre il 28 e il 37, penso meglio il primo 9 anni da preso, va e studia moltissimo, va a formarsi come autodidatta, podia leggere libri, aspettando a studiare economia, va a studiare il castellano, va a studiare il russo, mi chansana i libri della gran letteratura castellana e russa, e al 37, quando pensava che Mussolini avesse decidito di lasciarlo lliure, disgraziatamente va essere trasladata a due spavanze, una isola e poi un'altra, la isola Ventotene, che era una mena da presons all'aira Iura. Immaginevus che se Menorca agli anni 30 convertita in una prison da desinterramento, di confino, di un italiano, di Franco, alguna cosa simile.
I Mussolini es diu a Itàlia que va cometre un dels errors pitjors de la seva, entre cometes, carrera política. O sigui, per què? Perquè va juntar a la mateixa isla Illes les ments, els cervells més pensants antifeixistes d'aquells anys. I allí es va formar el primer embrió, es diu en català, el primer embrió de la lluita antifeixista que després es desenvoluparà durant els anys de la resistència italiana 43-45. Una petita informació molt important per a aquestes terres. Quan Spinelli, després de gairebé 10 anys de presó, abans va ser traslladat a les dues isles, Illes, estava convençut de sortir-ne de la presó, va confessar, va comunicar que tan bon punt hagués sortit de la presó italiana feixista, volia marxar a Espanya per combatre juntament amb la Brigada Santa Nacional. Per tant, un personatge che després de 10 anys da preso va a dirsi: mira, se io aconsegueixo sortir a Guagna, marciaré aviat a Espanya per combattere al costat la Repubblica. Al 37, quando va a sortir da preso, va a essere expulsato del Partito Comunista Italiano perché Spinelli va a essere un dei primissimi antistalinisti radicali. E ciò è molto importante. I, arran de tot això, a l'hivern del 40 va començar a pensar amb altres dos antifeixistes que eren en aquestes illes, l'Ernesto Rossi, de fet apareix com a altre autor, que era, després us en parlaré, i l'Eugenio Colodi, que va escriure l'introducció, va pensar d'escriure, d'hipotitzar el 41, quan semblava que Hitler guanyessi. Sì, quan semblava che le forze nazis avessero potuto guadagnare, disgraziatamente, gli anni più obscuri dell'Europa recente, Enzo Spinelli, l'Eugenio Colorni e l'Ernesto Rossi vanno a ipotizzare un'Europa federale unita politicamente e socialmente fondata. Això és un aspecte molt important. En aquests anys, 41, per tant, escriu il Manifesto di Ventotene, che al seu titolo originale era per un'Europa lliure e unita, e als anys, al 42-43, sempre dalla presò, dalla Illa presò, va scrivere Politica marxista e Politica federalista, al 42, e al 43, Los Estados Unidos d'Europa i la diversa e la diversas tendencias nacionales. Altri assaggi stanno tots tres inclosos in aquest libro. Molto significativamente, chi van ser els altres dos autors? L'Ernesto Rossi, che era un antifascista per esultat, un economista liberal d'esquerra che va participare a un dels gruppi più importanti dell'antifascismo italià che si deia Giustizia e Libertà e també va passare 15 anni alla presenza di Mussolini e va morire, se non mi equivoco, al 64-65 e també amb Eugenio Colorni. Eugenio Colorni era un socialista della prima ora, jueu, periodista e filosofo che va a scrivere l'introduzione originale del Manifesto di Ventotene. Perché certamente Eugenio Colorni non si va a conseguire scaparsi dalla Illa di Ventotene, da questa presa alla Illa, e va a partecipare, entrare direttamente alla resistenza italiana e al 44 va a essere matato per una delle bande fasciste italiane, cioè la banda Koch, Mes Sanguinarias. E ha una donna. E ha una donna molto importante, gli lasciamo un solo perché va a essere avanza la donna dell'Eugenio Colorni, con chi va a tenere tre figlie, se después la donna del Piero Spinelli, con chi va a tenere altre tre figlie, sei figlie. Sì, anche per ciò, non so per ciò. Perché l'Ursula Hirschman, una giueva alemana che si è affiliata alla Juventud Socialista Antitleriana al 31-32, al Zanzunes Durs, va a scaparsa d'Alemagna, va a conoscere la base di Colorni e l'esperienza di Spinelli, e va a essere la persona che la leggenda, Dio, va a conseguire
portar fora de l'Índia cap al continent, cap a la península italiana, il manifesto di Ventotene, il manifesto di Ventotene, scritto sopra papers dal pacchetto del tabacco a magazzi in da spugliastra che portava dall'India all'Italia. I pacchetti papers vanno transcritti e lo spreco si custilava e diffusus, la prima copia del manifesto di Ventotene va a essere diffusus alla resistenza italiana, alla resistenza antifascista italiana. Vogliamo necessitare dos passus del manifesto di Ventotene. La linea divisoria entre los partidos progresistas y los reaccionarios recae, por tanto, ya no sobre la línea formal de más o menos democracia, de mayor o menor socialismo a instituir, sino sobre una nueva línea sustancial que separa, uno, a los que conciben lo antiguo como propósito esencial de la lucha, es decir, la conquista del poder nacional, del poder político nacional, y los que consideran como tarea central la creación de un Estado internacional sólido, dirigiendo hacia este objetivo a las fuerzas populares y que, incluso si tienen poder nacional, lo usarán ante todo como un instrumento para lograr la unidad internacional, 1941. Luego sigue, una Europa libre y unida es la premisa necesaria para el fortalecimiento de la civilización moderna, de la que la era totalitaria representa una interrupción. El fin de esta era reiniciará de inmediato el proceso histórico contra la desigualdad y los privilegios sociales. La revolución europea, por tanto, para poder responder a nuestras necesidades, deberá ser socialista, es decir, deberá proponerse la emancipación de la clase obrera y la obtención de condiciones de vida más humanas para esta. 1941. Y luego, en el 42, en un ensayo, molt lligat al manifesto di Ventotene, escrito l'any següent, que es diu als Estats Units d'Europa e a diverses tendències polítiques, diu: Por ello, la federación debe tener el derecho exclusivo de reclutar y emplear a fuerzas armadas, lo que decía Mireille antes, de llevar a cabo la política exterior común, de determinar los límites administrativos de los diversos estados asociados para satisfacer las necesidades básicas nacionales y de vigilar que no se produzcan injusticias sobre las minorías étnicas, de abolir las barreras proteccionistas y de impedir que se reconstruyan, de emitir una moneda única federal, de garantizar la plena libertad de circulación de los ciudadanos dentro de las fronteras de la Federación. La Federación debe disponer de un poder judicial federal, de un aparato administrativo independiente, del derecho de recaudar directamente a los ciudadanos los impuestos necesarios para su funcionamiento, de órganos legislativos y de control fundados en la participación directa de los ciudadanos y no en representantes de los estados federales. Esta es, en definitiva, la organización que se puede llamar los Estados Unidos de Europa y que es el requisito indispensable para la erradicación del militarismo imperialista. Muy en síntesis, es al que escribía Spinelli, Dio Spinelli, Ernesto Rossi y Eugenio Colorni fa uns quants anys, en temps molt llunyàs de nom d'ara, que però, com escolteu, són conceptes, són idees, són propostes polítiques molt, molt actuals, que s'han una miqueta mutat i smutat, s'han actualitzat perquè són mutat, però més o menys són les mateixes. Anem molt ràpidament. A l'agost del 43, finalment, Matteo Spinelli és alliberat, Mussolini cau al juliol del 43, final del juliol del 43,
E Spinelli e tutta la antifascista sono liberati dalla Islas Presons e dopo tre settimane, mensa, due settimane, se non mi ricordo malamente, dal suo liberamento, a Milano Spinelli va a fondare al Movimento Federalista Europeo, che ancora esiste. A moltissima gente, tra la quale sempre magari la città a una persona che tutto conosce, che era l'Adriano Olivetti, la famosa della macchina da scrivere, no? Che era il figlio del padre, va a portare a Spagna, a Catalogna, la Hispano Olivetti. E il figlio, che in disgrazia aveva un visto da 60, se non mi equivoco, va a essere un das impresaris més interessant per la storia creativa della categoria, così. Ma sono un impresario che va a costruire, va a favorire la socializzazione da Zubrez, va a costruire guarderias, va a involucrare filosofo per la gestione della fabbrica, così usa stimolo, che sono altri capitoli, a profondizzare le storie dell'Adriano Olivetti, non solo per la macchina da scrivere, sino per la sua intelligenza come imprenditore. E Amelia, tra l'altro, scrive a Eli, Amti, Spinelli e altri, va a fondare il Movimento Federalista Europeo. Al 1944, a Ginevra, va a in Svizzera, una amichetta, altri rappresentanti della resistenza antifascista europea, de Huit Paesus, va a preparare una prima dichiarazione federalista, che va a essere votata e va a essere approvata. E al 1945, a Parigi, va a organizzare la prima trovata internazionalista potente europea, alla quale va a partecipare, tra l'altro, la Albert Camus, il George Orwell, che vedo qui, e Emmanuel Mounier, il gran filosofo francese. Dopo di ciò comincia la vita europea di Spinelli. Non può cagliare la massa, perché ci stiamo legando moltissimo, va molto rapidamente. Due tre cose che va a fare è un'altra capitolo, cioè che va a fare a Spinelli. In primo luogo, ma una grande mossa su Braglià, che Spinelli va a organizzare durante anni il Comitato per una Spagna democratica. Ossia, durante la dittatura franchista, Spinelli va a collaborare e involucrare Samuola per recuzzare las e als antifascistas spagnoli. La differenza spagnola era molto intensa, li volevo espresso. Parlare. Va a essere commissario europeo tra 70 e 76 e sempre va a lottare per tal che qualsiasi decisione dell'Europa che stava nascendo, dell'Europa unita che stava nascendo, fosse da carattere tascaradamente sociale e redistributivo. Tra il 76 e il 86 a base va a essere elegita al congresso italiano come indipendente ed espresso al Parlamento Europeo, la prima due selezioni del Parlamento Europeo, dins della lista del Partito Comunista Italiano, che era cambiato, perché era il Partito Comunista Italiano dell'Enrico Berlinguer, Berlinguer, che è molto cos'altra. Come indipendente, però, va affettato alla sua casa, in una certa maniera. E per acabare, durante i primi anni dal 80, va a intentare, scrivo a Pier Virgilio D'Astri, adesso assistente a Calzans, un progetto costituzionale molto contundente sopra gli Stati Uniti d'Europa. A ciò non va a essere votato completamente, però già va a creare una prima pauta per che fa l'Europa unita e sociale. E al primo anni 80 va a fondare un'altra cosa molto importante, che è il club del coccodrillo, che va a essere una prima intent da portare in una maniera molto contundente a Devana, al discorso federalista, in maniera trasversale. Rapidissimamente, mi lo sai che stiamo per la massa, è da recuperare la serie spinelliana, attualizzandola, senza cattura, per recuperare questa idea d'Europa unita e sociale, le sue cose non sono separate, se lo sapevo. E pertanto, però, per revitalizzare l'Europa, è da seguire l'insegnamento spinelliano, sì, è da tornare a revitalizzarla, è da tornare a proposarla, è da tornare a difensarla. Fenla tornare una michetta alla grande Europa dell'Stato sociale, se no l'Europa si morirà e guadagnerà Le Pen e Amix. E pertanto un'Europa nuova ad essere un'Europa che surti
de processos democràtics participatius, en els quals el vot popular, i no la troika, les comissions, etc., decideixin sobre les nostres vides. D'aquesta manera es pot salvar l'Europa. Una Europa que rescate la persona i no els bancs. Això hem de canviar molt. Una Europa que situeixi una renta mínima europea, o sigui que redistribueixi la riquesa. D'aquesta manera podem salvar l'Europa. Una Europa que faci pagar molt, molt més impostos als rics i no a les classes populars. Això és una manera de salvar l'Europa. Una Europa que promogui un Green New Deal, o sigui un pla de reforma radicale ecològica della nostra Europa per salvare il mondo, il planeta, però anche per proposare feina di qualità e un prezzo. Da questa maniera risposta all'Europa. Stica capando. Un'Europa che accuglia i migranti, che siano rifugiati o migranti economici, non mi interessa, gente nemica, li accugli, li integri e li faci divenire cittadini da prima. Cittadini con dret a voto, cittadini come som noi, qui o a Itàlia. I alguns elements positius d'Europa, després podem profunditzar-ne. O sigui, el Tribunal de Justícia Europeu està duent a terme una feina perquè fa els drets dels treballadors o dels treballadors molt bons. El tema de la clàusula del suelo, per exemple, el tema de la justícia europea. Soc italià, sé ben bé què són les màfies. Sé ben bé, desgraciadament, què són les màfies. I sense un Tribunal de Justícia Europeu les màfies no es poden combatre, ni les italianes ni les altres. El tema dels estudis. Quan de vosaltres haureu tingut fills o nebots o nets que s'han anat d'Erasmus? I no tan sols, l'Erasmus és un moment superformatiu per als joves. I no tan sols de l'Erasmus, intercanvis d'estudis, de doctorats, de professor, de professorat, d'universitat, això desapareixeria. De fet, els meus amics que estan estudiant o estan treballant com a investigadors a Gran Bretanya van a tenir moltíssims problemes. Per tant, estic acabant. Una Europa lliure i unida, com en Spinelli ens deia de les presons feixistes, és l'única solució. No en tenim una altra, no tenim un altre projecte. No hi ha una altra via, no hi ha una altra possibilitat, sinó només una hipòtesi de replegaments nacionals que serien només reaccionaris, no tenen res d'esquerres, i autàrquics. Si no lluitem per l'Europa unida i socialment forta, redistributiva, a favor de les classes populars, de la gent que treballa cada dia per buscar-se la vida, guanyaran la Marine Le Pen, guanyarà el Salvini a Itàlia, guanyarà el tot a favor de Melinguer Dillers a Holanda, seguirà guanyant el partit polonès reaccionari profundament no feixista, Lei e Justícia, guanyarà l'Alternativa per Alemanya, etc, etc, etc. La gent d'esquerra no pot ser així. Perquè la gent d'esquerra té dins de si mateix, com a ADN, el fet que no mira a les persones d'on vinguin. No mira a les persones quina llengua parlin, quina religió on tinguin, quin color tinguin de la seva pell, sinó només la gent d'esquerres, de qualsevol esquerres, ha de mirar com les persones pensen i com volen canviar el món. Per tant, el nostre paràmetre fundamental de gent d'esquerres, federalista, europeistes, és un concepte que vaig aprendre quan tenia 15 anys, que és el concepte de la llibertat solidària. Jo no sóc lliure si tu també no ho és. En altres paraules, en anglès es diu no borders, no nation. Això. Moltes gràcies, gràcies. Podria recordar d'entrada només una cosa que es diu la contraportada del llibre aquest, que és el federalisme, fet per tres il·lustres professors, membres de federalistes d'esquerres, la Victòria Camps, el Joan Botella, que és l'actual president, i el Francesc Trillas. Es recorda la contraportada una cosa que els que ens dediquem a explicar història als instituts, suposo que a la universitat també, quan de parlar de federalisme expliquem als alumnes, no? Que és d'alguna manera l'etimologia del terme federalisme i que ve de la paraula llatina ferus, que en definitiva vol dir pacte entre iguals. No?
I m'interessa remarcar això, aquesta idea del federalisme com a voluntat de pacte, en definitiva una voluntat contractual entre iguals que acorden per millorar en definitiva les seves condicions. Jo crec que això és una cosa que s'ha d'entendre del federalisme enfront d'altres actituds legítimes però que sovint es fonamenten en la confrontació. El federalisme és una idea que ve del pacte. I avui que molta gent al nostre país està dient que això del federalisme és una cosa que ens acabem d'inventar perquè per mirar d'alguna manera de barrar el pas i que som fulerroxistes o neoleroxistes perquè realment estem inventant-nos una cosa per distraure la gent del que és un objectiu nacional comú, indiscutible i que tots hem de compartir de la independència del nostre país. Doncs bé, per suposat hi ha objectius de tothom compartits, indiscutibles, tot és discutible en aquest món afortunadament i és l'essència de la democràcia, però a més el federalisme no és un inventat, és una tradició molt mostrada al nostre país. Fa més de 150 anys que l'esquerra catalana ha estat tradicionalment federalista. Ja des d'abans de mitjans del segle XIX el federalisme ha estat una tradició arrelada en el republicanisme històric i que després també el socialisme va assumir com a pròpia. Jo, que sembla que s'ha dit, soc nascut a Tortosa, visc a Tortosa i he tingut l'honor, potser merescut, d'haver estat alcalde d'aquella ciutat durant 8 anys. M'agrada recordar que el 1869 a Tortosa es van reunir federalistes de tota la corona d'Aragó, del Principat, del País Valencià i de les Illes, i es va aprovar el Manifest Federal de Tortosa, liderats per Valentí Almirall. Per tant, això no acaba ja de néixer ahir. L'esquerra a Catalunya hem estat tradicionalment federalistes, entenent el federalisme molt vinculat al republicanisme. El republicanisme en sentit etimològic, no? El republicanisme en el sentit d'una forma d'organitzar la cosa pública, la res pública, a partir del pacte, des de sota, una mica basat en les idees de Proudhon, també de les comunitats que voluntàriament es federen, pacten, comparteixen per millorar les seves condicions i per, en definitiva, organitzar-se d'una millor manera enfront del que eren les monarquies i que eren, en definitiva, poders que venien aquest micròfon no deu ser federalista. Per tant, el federalisme té una tradició arrelada al nostre país. El que passa és que algú diu, home, doncs, i per què no heu fet ja una Constitució Federal? Una cosa és que l'esquerra haguem reivindicat precisament la necessitat d'una construcció d'un estat federal i l'altra és que això hagi estat possible. Els avatars i la seqüència històrica del nostre país no sempre ha donat una hegemonia a l'esquerra ni la suficient hegemonia com per poder aplicar el model que volíem aplicar. Certament, que deia la Mireia abans, em sembla, quan es va fer la Constitució del 1978, la Constitució actualment vigent, hi havia una voluntat federalitzant en una bona part de l'esquerra al nostre país, però cal recordar que no teníem la majoria, no teníem la majoria i per tant la Constitució va sortir fruit d'un pacte, però no va ser una Constitució federal. Hi ha qui diu que va ser una Constitució federalitzada, ja en parlarem una mica, però no va ser una Constitució federal, però no per no voler, sinó perquè no vam poder. Aquesta és una altra qüestió. A més, val la pena de recordar que abans dic que és el que caldria fer al nostre país en aquest moment per arribar a ser un veritable estat federal. Cal recordar, com recorda el professor Joan Botella també en el seu article, en aquest llibre que tenim aquí damunt i que he citat, i potser la Carmireia també ha fet referència abans, la major part dels països del món, sobretot dels més poblats, si excloem la Xina, que sense dubte és el més poblat, és el més gran, és el més fort, però en qualsevol cas, fora de la Xina, la major part de països grans del món avui tenen estructures federals. Una altra cosa és que cal entendre, i això és important de remarcar-ho, el federalisme no és un model que es pugui copiar. El federalisme és una idea d'organització de l'Estat, però que després té una plasmació, una concreció en cada un dels estats diferent. No és el mateix la República Federal d'Alemanya que els Estats Units d'Amèrica, ni els Estats Units de Mèxic, ni altres estats federals que hi ha arreu del món. Però en qualsevol cas, el federalisme no és un invent, no és una cosa estranya, no és una cosa rara que alguns ens haguem inventat aquí per intentar aturar l'onada independentista i sobiranista a Catalunya. Els
federalisme és una realitat existent i, com molt bé ha explicat el Marcelo, a més està a les arrels de la construcció europea, de l'Europa en la que estem avui immersos, en l'Europa que volem construir a més i precisament està en les arrels més profundament democràtiques. És molt interessant el tema del manifest d'Antotem i la seva exposició. Jo crec que val la pena de tindre-la molt presents perquè federalisme i democràcia van absolutament lligats. Federalisme, democràcia i condicions socials, l'estat social. Per tant, el federalisme d'alguna manera recull tot això. Enfront de els nacionalismes poden ser més o menys legítims, no cauré jo parant de dir que els nacionalismes són tots violents, però sí que alguns nacionalismes, ens han portat precisament a enfrontaments terribles a Europa al llarg del segle XX, enfrontaments que tant de bo no s'haguessin produït mai. Per tant, el federalisme està molt present al nostre món i sobretot està present en aquesta Europa que estem intentant construir en aquest moment. Per citar una altra frase del professor Botella, diu: el federalismo como único elemento que permite conciliar autogobierno, per tant capacitat d'autogobern, i estructures àmplies que són les exigides per fer frente a los problemas esenciales a los que se enfrenta la humanidad. Aquesta idea de combinar autogobern i capacitat d'organització amb estructures àmplies, també la Unió Europea és el model d'això. És el principi de subsidiarietat que tant s'explica com a base de la Unió Europea. Capacitat de prendre decisions en l'àmbit més proper possible, però alhora compartir estructures àmplies per realment ser capaços de mantenir-se en una garantia de l'estat de dret, de l'estat del benestar en aquest món globalitzat tan complex en el que ens ha tocat de viure. Per tant, els sistemes federals podríem dir que es resumeixen en dos principis generals: autogovern a escala propera i un govern compartit a escala general. Aquesta és la idea. Capacitat d'autogovern i alhora compartir en l'àmbit més general. I aquí és on arribem a un punt on m'hi estendré i voldria que fos el centre del que us estic dient avui, que és que els senats són les institucions essencials en el poder legislatiu federal. Espanya avui, d'acord amb la Constitució del 1978, és un estat força descentralitzat. Sembla que també hi ha alguna referència abans. Déu-n'hi-do, tenim un nivell de descentralització i de capacitat d'autogovern dels ens autonòmics, de les comunitats autònomes, més gran que el de molts estats federats en diferents estats federals d'arreu del món. Avui s'ha posat de moda, per part d'alguns, dir que tot això, això que en diuen ara el règim de la transició, i suposo que emprenen el terme règim en sentit negatiu, per recordar allò del règim franquista, sembla que el terme règim és d'alguna manera associat al franquisme. Doncs que no ha canviat res, que no ha valgut la pena, que tots els anys que portem des de la transició fins aquí no han servit, que ha estat un engany pràcticament, no? Quan en realitat, i alguns d'aquí ja tenim memòria suficient com per recordar d'on venim, si recordem d'on venim i mirem on som, simplement des de la perspectiva catalana, mirar la capacitat d'autogovern que tenim, com estem amb el tema de l'ús de la llengua, de l'ús del català en la nostra vida quotidiana, en els mitjans de comunicació, en l'escola, els que som professors, que actuem plenament normalitzats amb el català a l'escola, hem assolit un nivell de descentralització en el que la major part de les polítiques que ens afecten en la nostra vida quotidiana estan en mans del govern autonòmic. L'educació, la sanitat, el benestar social, el trànsit, la seguretat ciutadana, etcètera, estan, són competències del govern de la Generalitat, dels governs autonòmics. La seguretat no de tots, només en el cas del País Basc i de Catalunya, però, perquè tenim un estat en aquest sentit asimètric en quant a les competències, però tenim un nivell de competències amplíssim. Ara bé, certament, Espanya avui no és un estat federal. I per què no és un estat federal? No és un estat federal perquè l'essència dels estats federals es fonamenta en el reconeixement d'una sèrie de sobiranies d'origen que voluntàriament pacten la cessió de competències, una sèrie de competències en l'estat federal.
i aquestes competències que se deixen a l'Estat federal, que normalment solen ser, entre altres, la política exterior, la defensa i d'altres, que tenen sentit aplicades des de l'àmbit col·lectiu i té l'efecte d'alguna manera en una llicència, podríem dir, d'economia d'escala, no? Que conjuntament es gestionen millor. Aquestes competències es cedeixen dit a l'Estat federal, però sempre reconeixem la capacitat dels ens federats, diguem-li comunitats autònomes, diguem-li estats federats, de poder compartir la capacitat de decisió amb l'Estat federal. Intentaré explicar-me, o sigui, la clau de l'Estat federal no és només la descentralització, que també d'apropar les competències dels ciutadans, sinó que els estats federats puguen decidir les polítiques estatals. I aquí és on entra de ple el paper dels senats o cambres altes, o com se'ls vulgui anomenar, no sempre es diu així, normalment s'anomenen senats. És el cas, per exemple, del Senat dels Estats Units, que a més és l'estat federal modern més antic, podríem intentar cercar alguns precedents històrics, no en el cas, però pràcticament és l'estat federal més antic. A Estats Units, i estem acostumats, encara que no coneguem l'entramat institucional dels Estats Units, a sentir parlar, encara que sigui les pel·lícules nord-americanes, del Senat, el paper dels senadors nord-americans com un paper molt potent. I és que ho és, en realitat. Els Estats Units d'Amèrica són un sistema bicameral, com és l'espanyol, com són molts altres europeus. Tenen una cambra de representants escollida proporcionalment al volum demogràfic de cada un dels estats, però després tenen un senat que no és proporcional a la població, sinó en el qual cada un dels estats, dels 50 estats nord-americans, té dos senadors, sigui molt gran o molt petit. I el senat té plenes competències en matèria de política exterior i en matèria de defensa. Té l'última paraula. Hi ha un cas paradigmàtic, ara s'hi està trobant en el tram, entre altres coses, vull dir, amb aquesta fred, perquè en algunes de les polítiques que vol aplicar, ni tan sols els senadors del Partit Republicà probablement el seguiran. Hi ha un cas històric que exemplifica molt bé això, i que també el cita, em sembla, el Joan Botell aquí al llibre, que és, acabada la Primera Guerra Mundial, el president nord-americà Wilson va ser l'impulsor d'un pla de pau per a Europa, que no es va seguir exactament, però sobretot va ser l'impulsor d'un nou organisme que va ser la Societat de Nacions, que va acabar tenint la seva seu a Ginebra, un precedent, perquè després de la Segona Guerra Mundial va estar la ONU, l'Organització de les Nacions Unides. La Societat de Nacions la va impulsar el president nord-americà, però als Estats Units no hi va entrar i no s'hi va incorporar. I com és possible que si havia estat el seu president l'impulsor de la Societat de Nacions no s'hi incorporar? Doncs perquè el Senat nord-americà va votar en contra d'incorporar-se a la Societat de Nacions. Per tant, el Senat és el que té l'última paraula. I qui és el Senat? Són els estats federats, que són els que acaben sent determinants en això i en una altra sèrie de competències que tenen assignades, però molt importants. Per tant, en l'estat federal té plenament sentit el bicameralisme, perquè hi ha la representació política organitzada en funció de les formacions polítiques que s'han presentat a eleccions en la Cambra Baixa i que d'alguna manera debat sobre les competències federals també, però sobretot hi ha una Cambra Alta on qui està representat no són els ciutadans, i per això no és proporcional, sinó que són representats els estats, i els estats són els que acaben tenint aquesta capacitat de decisió. I això passa als Estats Units o passa, per exemple, a la República Federal Alemanya. Tenen algun estat, que és la Cambra Baixa, però hi ha algun desgrat. Perdó per la pronunciació, jo no parlo alemany, no sé si es pronuncia exactament així, potser el Marcel no parla alemany. No, però el Bundesrat, que és la cambra alta, el senat alemany, per entendre'ns, és la cambra dels flancs, dels estats federats, i és el Bundesrat també on, entre altres coses, s'ha d'aprovar, per exemple, els pressupostos generals de la República. I per tant, allà els estats tenen l'última paraula, debateixen entre ells, i les seves decisions tenen el mateix pes que puguen tindre les del Bundestag en el seu àmbit o les que puguen tindre el govern. Per tant, hi ha una divisió clara de funcions. Aquesta és la diferència amb un sistema bicameral com l'espanyol. Espanya té un sistema bicameral amb Congrés i Senat, però, igual que passa a França o igual que passa a Itàlia, no és un sistema federal en el qual el Senat, la Cambra Alta, està configurada seguint d'alguna manera el model britànic. Del britànic, de la Cambra dels Lords, la Cambra dels Comuns, que ja des del segle XVII es va configurar com una cambra més conservadora, una cambra que pogués contenir els excessos
què fes la Cambra dels Comuns. Si els representants del poble s'excedien, doncs hi havia d'haver la Cambra dels Lords que posés seny, no? I reclamés les coses a l'ordre natural, entre cometes, de les coses. No? Doncs els altres sistemes bicamerals, i en el cas d'Espanya, d'alguna manera, salvant les distàncies, evidentment, el Senat, el sistema bicameral espanyol respon a aquest model, que és el que va, d'alguna manera, imposar la dreta quan es va fer-se la Constitució del 1978. Es va aconseguir un reconeixement de les nacionalitats històriques, es va aconseguir crear l'estat de les autonomies, es va aconseguir un nivell de descentralització ampli, déu-n'hi-do respecte a la situació anterior, insisteixo, però no es va aconseguir arribar a un model federal, perquè el Senat espanyol, si bé la Constitució el defineix com una cambra territorial, que és el que seria una cambra alta federal, però a l'hora de la veritat el van configurar, entre altres coses, per les comunitats autònomes, quan es va aprovar la Constitució, si feia referència, però no s'havien constituït, no estava clar quantes en serien, es va constituir en base provincial. El Senat, vos ho reconeixeu, s'escull, es configura a partir de 4 senadors senadores per cada una de les províncies espanyoles, a part de les illes i de les dues ciutats autònomes que tenen tractat. Per tant, el Senat espanyol té una configuració que prima, per entendre'ns, les zones rurals d'Espanya enfront de les zones urbanes. No és proporcional a la població i, per tant, pesa el mateix la província de Barcelona que la província de Sòria, la província de Teruel o la de Tarragona, o sí, és igual, no? Però d'alguna manera no és proporcional, sinó que respon a un esquema provincial, el qual fa que el Senat acabi tenint sempre una composició més conservadora que el Congrés dels Diputats. Ara en tenim un exemple clar, però això ha estat així al llarg de tot el període democràtic. Ara mateix, al Congrés dels Diputats, tenim un Congrés força plural, on, tot i tenir majoria simple del Partit Popular, es veu obligat, a pactar pressupostos i a pactar qualsevol tipus de llei, perquè realment hi ha una pluralitat gran i una fragmentació gran de la composició del Congrés, i en canvi el Senat tenen majoria absoluta. O sigui, gràcies al sistema electoral, en els mateixos llocs del Congrés tenen majoria absoluta. I anys enrere, en governs socialistes, quan el govern de José Luis Rodríguez Zapatero, per exemple, el Partit Socialista tenia majoria simple però llarga al Congrés dels Diputats, apropant-se als 170 diputats, la majoria absoluta està en 176, i en canvi el grup parlamentari popular no tenia majoria absoluta al Senat, però li faltava mitja dotzena de senadors, era el grup majoritari. I amb aliança amb algun, petit, amb algun grup petit, de vegades Esquerra Republicana de Catalunya, va aconseguir aturar al Senat els pressupostos generals de l'Estat. Per tant, el Senat espanyol està configurat com una cambra conservadora per servir de fre. De fet, en la passada legislatura, en aquesta legislatura breu, gairebé no nata, no va arribar a configurar el govern, hi havia una amenaça del Partit Popular, que si s'acaba configurant un govern d'esquerres amb un suport plural, el Partit Socialista, Podemos, els grups nacionalistes, Ciudadanos, etc., si s'acaba configurant aquest govern, podran impulsar lleis, però nosaltres les trenarem al Senat, perquè el Senat no té l'última paraula en el sistema bicameral espanyol, però sí que pot modificar les lleis. Quan es modifica, han de tornar al Congrés, però el Congrés només pot votar la totalitat, el sí o el no. Per tant, si ens imaginem la llei de la reforma laboral, diguem-ne, un Congrés majoritàriament progressista, la modifica. Va al Senat i un Senat amb una composició majoritàriament conservadora la torna a modificar. Doncs val, doncs tornem al Congrés, però és que si tornem al Congrés, el Congrés només pot dir sí o no, i només té dues opcions. O dir sí a la llei tal com ha quedat en un component conservador, o tombar-la i per tant ens tornem a quedar amb la que teníem. Per tant, el Senat està, ja dic, està pensat i fet per que serveixi de fre a conservador al que podria ser el Congrés dels Diputats progressista. Però no té res a veure amb el que seria una veritable cambra territorial, no té tindre una Comissió General de Comunitats Autònomes, però que pràcticament no ha funcionat i no té operativitat. Per tant, el que caldria, la clau de la federalització de l'Estat espanyol, la clau de la federalització, d'avançar Espanya cap a un estat federal, no és millorar el nivell de descentralització, que també inclou a la reforma constitucional, com deia la Mireia, moltes de les competències per abundar-les i que no siguin objecte de discussió. Realment això s'ha de fer, cal canviar el sistema de finançament i blindar-lo constitucionalment també, és una altra qüestió, però sobretot
el que falta, la peça institucional, la pedra clau de l'estructura institucional, perdó, de l'estat espanyol per ser un estat federal, és tindre un senat que realment sigui representatiu de les comunitats autònomes i que tingui plenes competències en aquelles qüestions que li són atribuïdes, que pot ser política exterior, defensa, pressupostos generals de l'estat, entre altres. Si això és així, Espanya es convertiria en un veritable estat federal. Hi ha hagut diferents intents de reforma del Senat, perquè es discuteix molt sobre el Senat, i això no serveix per a res. Jo he estat 13 anys senador, no m'he de defensar que el Senat, quan en realitat penso que s'ha de canviar. Però el Senat es treballa molt, però és un treball que no té sentit, segurament, si el Senat no es treballa. Es treballa, però es duplica la funció del Congrés. Es tornen a revisar les lleis, es fa control al govern, però clar, no té sentit, si no és aquest sentit que deia, de frenar allò que vingui del Congrés en un sentit més progressista. Per tant, Espanya només té sentit un sistema bicameral si, d'acord amb un estat plural, un estat compost, un estat format per diferents nacionalitats que es reivindiquen com a tals i que tenim consciència de ser-ne, s'acaba convertint en una cambra representativa, com dic, dels diferents territoris. I això s'ha intentat que dic, hi ha hagut diferents ponències de reforma del Senat, però cap no ha reeixit. No ha reeixit perquè per a modificar la Constitució fan falta dos terços de les Corts Generals i mai no s'ha arribat a tindre aquesta majoria suficient. Per tant, caldria una actitud de la dreta espanyola responsable, conscient que el model constitucional del 78 en aquest moment està en crisi i precisament acceptar abordar aquesta reforma de la Constitució perquè realment el Senat pugui ser representatiu de les comunitats autònomes. Hi haurien dues fórmules. Una, que fos com en el cas del Bundesrat alemany, que siguin els governs de les comunitats autònomes els que estiguin representats al Senat, que el Senat sigui una cambra dels governs autonòmics, o podria ser també la fórmula que els parlaments autonòmics envien una delegació que configure aquesta cambra alta. Això seria la solució. En la legislatura llarga darrera, abans d'aquesta mandata que deia, la del 2011-2015, va haver una ponència que va avançar força, perquè el Partit Popular hi ha alguns sectors, encara que són estranys, que estarien disposats a votar una reforma, però realment la cosa no va funcionar perquè el Partit Popular estava disposat i es va avançar bastant en un projecte de reforma del Senat en quant a les competències. El Partit Popular estava disposat a acceptar que el Senat tingués l'última paraula en una sèrie d'aspectes, en una sèrie de projectes de llei on el Senat fos determinant, però el que no acceptava canviar de cap de les maneres era la composició, la forma de composar el Senat. I lògicament això encara era pitjor, perquè si donem al Senat la darrera paraula en una sèrie d'aspectes, un Senat que per definició és més conservador, sempre acabaria reforçant el model conservador de l'estat espanyol, cosa que entenc que no és l'objectiu. I per tant, per això al final no es va acabar arribant-se a un acord en aquesta qüestió, sinó que es va quedar-se el tema paralitzat. Però jo estic en la convicció de que finalment la dreta espanyola, el Partit Popular, perquè encara que sigui estrany, perdó per la broma, hi ha gent sensata dintre del Partit Popular, jo crec que al final se'ls haurà de convèncer i haurem d'aconseguir que participem d'una reforma real de la Constitució per avançar en aquest model federalitzat. Això seria la solució, i acabo tornant al que hem començat, seria la solució per la via del pacte, per la via del FEDUS, per la via de l'acord, per la via d'una reforma que ens porti a un estat igual que el model federal que estem construint a Europa d'estat espanyol, on mantinguem les competències, les blindem constitucionalment, millorem el finançament i realment tinguem capacitat sobirana de co-decidir en l'àmbit federal espanyol amb la resta de comunitats autònomes. I per tant, aquí hi hauria estat ple reconeixement, gaudiríem dels avantatges de formar part d'una estructura àmplia, com diu Joan Botella, que és la que ens permet enfrontar-nos millor en aquest món globalitzat i alhora preservar allò que és fonamental, que és aquesta capacitat d'autogovern propera, que és el que tenim, hem defensat i que sense cap mena de dubte volem millorar. I per això el federalisme, amics i amics, sense cap mena de dubte, és la millor solució avui davant de les polítiques que ens porten a l'enfrontament, a la confrontació i al que deia fins i tot de sortida de la Unió Europea. El model federal a Espanya i a Europa és la millor garantia d'apuntalar aquest estat democràtic, aquest estat social, en definitiva aquest estat que realment és el que milloraria les condicions de vida de tots plegats i evitaria enfrontaments que tots volem evitar. Per tant, no hi ha res més. Moltes gràcies.